ha canviat o que està canviant amb el sector educatiu del segle XX cap al segle XXI. Quins penseu que són els canvis, diguéssim, vosaltres, com a generadors, diguéssim, d'eines que ens estan ajudant o que estan aglutinant la informació al núvol, en definitiva, és a dir, que estan virtualitzant, estan treballant amb l'economia tant del coneixement com digital. Què penseu o quins penseu que han estat els canvis més forts que hem patit i que patirem a nivell social, diguéssim, els últims 10, 15, 20 anys i d'aquí a 20 anys més, no? I són preguntes, a mi el que m'atrau profundament de la innovació tecnològica, que ens permet fer coses que estan molt més enllà de lo que seria la tecnologia, la visió antropològica del ser humà que està darrere, no? I en aquest cas, per de formació vital, molt anclat a lo que és Centre-Europa. I si em parles d'això, és dir, el que a mi m'atrau profundament és la possibilitat de transformar o passar del segle XIX al segle XX d'una formació molt frontal i molt reglada a una molt liberal que s'aproxima molt a la visió alemana, que seria molt generalista, molt holista i, a més, molt d'actuació personal o interactiva, que va des de formació al parvulari cap amunt. Per això potser desborda el tema de l'e-learning, no? Però sí, jo crec que aquests mitjans ajuden a fer possible el que al segle XIX no era possible, o solament per unes èlites molt petites. Una inquietud. Vam encetar fa 6 mesos el desenvolupament d'un projecte que es diu Reaprèn, que és el que ha nascut avui l'hem llançat. Sí, que pràcticament és una primícia. Sí, un plaer que estiguis aquí per dir-nos-ho, sí, gràcies. Fantàstic. Gràcies. I és un sistema que permet ajudar els pares a ajudar els fills a fer les tasques de l'escola. A dia d'avui, les limitacions des del punt de vista pressupostaris i de recursos en l'entorn de l'educació reglada, de la formació dels infants i dels joves, està fent que estigui pujant les tasques que porten a casa, on ens trobem els pares que no recorden moltes de les coses perquè el temps no passa en va. Llavors hem creat un sistema, com he dit, que es diu Reaprèn, que és un repositori de vídeos que el que permeten és que en primer lloc el pare reaprengui, com diu el propi nom, i després que comparteixi amb el fill o la filla aquella unitat de coneixement i a través d'uns exercicis que acompanyen aquesta càpsula de vídeo que ha visionat prèviament, ajudar el fill a fer les tasques. I a partir d'aquí doncs, hem sortit amb un repositori de matemàtiques, anirem cap a les ciències, tant naturals com socials, les dues llengües, la catalana i la castellana, una mica els gaps, aquells ninxos negres de necessitat on les famílies a partir de la tarda es troben amb tasques dels nens i donar-los una mica de suport. Com? A través de quins dispositius? O sigui, quin és el procés? Qualsevol dispositiu. Avui en dia, encetar un projecte tecnològic d'aquestes característiques ha de ser multiplataforma. O sigui, des de casa, el pare, amb l'iPad, no? Pot veure aquests vídeos, visionar-los, interactuar-hi, aprendre o reaprendre, no? Efectivament, el concepte és reaprendre. I fer-ho inclús amb el fill, no? Correcte. Intenta fomentar la interacció pares-fills i quelcom que ens omplim la boca i que després a la pràctica costa una mica, que és aquest fenomen que és la conciliació vida professional, vida familiar, no? Ja que no podem tenir quantitat de temps amb els fills per la societat en la que vivim, almenys que tinguem qualitat. I a Barcelona, que és el Kairos Mobile Summit, on vindran aproximadament uns 150 estudiants d'arreu del món per desenvolupar solucions des de la tecnologia mòbil que també tinguin un impacte social amb els temes de salut, sostenibilitat i noves maneres de fer política a través de la tecnologia. El segon dia de l'esdeveniment vindran 20 startups d'arreu del món a presentar el seu producte i quina és la seva solució enfront d'inversors. Tot el que són aquests factors d'aglutinament, no? De cooperació via FITA. No sé si tens algun exemple, Albert, en concret, ara mateix a FITA International o alguna idea, algun projecte, diguéssim, que es basi en aquesta conceptualització. Una de les fites de FITA és l'extracció de talent, no? I abans hem parlat del talent universitari, però el talent també està en el carrer, o sigui, la societat civil és talentosa quan s'aglutinen comunitats de valors compartits, que li diem, o d'interessos afins, o com li volem dir, no? Fa 2 anys, Yolanda Gurrera la seva mare té Alzheimer, i va començar a mobilitzar-se, però d'aquella manera, no?, que una persona comença a tenir una experiència i diu, pues, per què no comparteixo amb gent que li està passant el mateix que jo,
coses que no em resol el sistema. I aleshores va començar així, amb una persona, amb dues, va crear una comunitat online, amb la qual avui, al cap de 2 anys, hi ha més de 25.000 persones seguint el que es diu Alzheimer Universal. Posteriorment va crear un blog que es diu Cafè Alzheimer, que ja hi ha quasi 3.000 cuidadors que comparteixen totes les seves experiències diàries i on troben solucions que no troben en el sistema, com he dit abans, no? Han generat més de 50.000 documents. Clar, això és un fons documental d'un valor incalculable. Aleshores, nosaltres el que intentem fer és, si aquest coneixement tàcit que surt d'un procés bottom-up el connectem amb el coneixement acadèmic i científic, podem extreure idees que després es poden elevar a projectes i poden generar realment projectes de gran impacte. Nosaltres el que farem és ajudar-los a escalar amb el mateix procés d'acompanyament que utilitzarem per cada persona emprenedora, doncs també per cada persona cuidadora que vulgui també escalar i vulgui fer d'allò també un objectiu de vida, no? Però sempre lligant-lo amb això. No? I ara estem molt ficats en el tema de formació. Exacte. Que és precisament el que ens porta en aquest programa. O sigui, nosaltres portàvem una formació molt tradicional, molt personalitzada, i tot el que hem fet fins ara i el know-how que teníem l'anem implementant i l'anem complementant amb tota l'experiència que tenim i l'hem posat amb una formació. Estem parlant de formar els treballadors de l'empresa, no? Correcte. I en aquest cas, en el vostre cas, en plataformes noves, tecnològiques, de formació online. Explica'm una mica com està sent aquest procés per Blai Limousines i una mica pels treballadors, no? O sigui, quina és la rebuda i com estan assumint aquesta nova manera de formar-se, de forma més autodidacta, entenc? Sí. A través de... Nosaltres el que hem fet, hem contactat amb l'empresa Bit de Tiza, que ens estan proporcionant tot el que és la plataforma de formació online. Nosaltres hem aportat el know-how i aleshores ho estem desenvolupant, tot això. Aleshores hem començat a fer les primeres proves, les quals han estat molt ben rebudes, sobretot pels xòfers nous, perquè és una manera molt diferent d'aprendre. No és la clàssica i tradicional de posa't un llibre, estudia, no. És molt més amena, és molt més visual, és molt més directa, molt més interactiva i s'agafa molt millor. Aleshores tenen més ganes d'aprendre, s'aprenen les coses millors i després, lògicament, sí que es fa també un seguiment personalitzat, però ja és mínim. O sigui, la gent amb la formació online rep de cop i volta tot el que ha de saber. I després és acabar de polir alguns detalls personals i enfocats a cada persona. Això pels nous treballadors ha de ser també molt més fàcil per l'empresa, no? Introduir-los en el context de funcionament, bàsicament. Sí, perquè sembla que no, però és una cosa que no ve ensenyada al ser xòfer i, lògicament, tu quan fas una selecció n'hi ha unes pautes importants, no? I n'hi ha uns criteris, no? Conducció i una sèrie de proves que es fan. Però després n'hi ha una part que mai ve apresa, mai ve, o sigui, no te l'han ensenyada enlloc, l'has d'aprendre. Pots tenir més predisposició, menys, més educació, menys, i aleshores tot això és el que has d'anar formant i complementant. Aleshores, entre el que ja sabíem i l'experiència, tot el que ens ha portat, de portar diferents clients de tot tipus, des de polítics, actors, actrius, gent dels negocis, tot tipus de persones, doncs tot això s'ha anat implementant i crear un dossier i un manual que és molt important de transmetre. On va néixer el projecte Focus Next. El que estem intentant és aquells aspectes que al llarg de la nostra experiència amb la gestió de persones hem detectat que poden ser incorporats a plataformes molt innovadores dintre de les noves tecnologies i en concret dintre del cloud computing, aquí és on intentem aportar valor amb el nostre coneixement i incorporar una plataforma innovadora que, per una banda, doni una resposta tècnica avançada a determinats processos de gestió de persones, però al mateix temps ho faci des d'un punt de vista molt fàcil per l'usuari. I aquí és on introdueixo una mica què és el que fem, és a dir, a Focus Next el que som especialistes en processos d'avaluació del rendiment, per una banda, processos d'avaluacions de competències i processos de desenvolupament. Aquests són els 3 grans blocs que estem impulsant en el projecte.